m'agradaria parlar amb els meus amics. I a mi m'agradaria parlar amb els meus pares. Avui aquest matí hem fet aquesta fitxa que es tracta de posar el nom aquí, posar el sang aquí, en cercle si és alt o baix, si ets un nen o una nena. I si a mi m'agrada més fer gimnàstica, en cercle gimnàstica. Si m'agrada més fer jocs simbòlics en cercle. Per la webcam perquè veig el meu pare. El que farem un cop haurem acabat la fitxa, jo us aniré cridant de dos en dos, anirem al racó de l'ordinador i farem una videoconferència amb els nens i les nenes de la classe dels elefants. Sí? Hola, em dic Aida i tinc 5 anys i sóc una nena. I sóc alta, i sóc prima, i tinc el cabell de color marró fort, i els ulls els tinc de color marró fort. I tu? Jo em dic Arnau, tinc 5 anys, sóc un nen, sóc alt, sóc prim. La fitxa és per fer la videoconferència en l'ordinador. Així anem llegint el que posa i li pregunten als nens d'altra classe. A dalt, d'on està una pantalleta una mica gran, es veuen els nens de la classe dels elefants. I a la pantalleta més petita ens veiem nosaltres. I tinc el cabell de color mort. I tu? Jo em dic Mohamed, tinc 5 anys. Una webcam ens sembla a una pilota. Ens sembla un ull. La webcam és un ratolí. Sembla una pilota de tenis.